Bombeja Agustinet, edició 614, de Felip Bens. Indolència i abisme. En Andúba el Llevant pergué l'ocasió, la enèsima oportunitat, de pujar-se'n a la part alta de la taula i de demostrar que el grup, tècnic i plantilla, tècnics en realitat, creu realment que és possible l'ascens directe i que l'equip no és inferior a ningú. El guió va ser l'habitual, per desgràcia, i la frustració de tot el llevantinisme també. Superioritat, ocasions i gol. Golàs, en realitat. I a especular, a tancar-se arrere, en males decisions tècniques, a més. A resar a la Mare de Déu per a que l'assetjament dels jabatos no acabarà en empat. A jugar-se el destí de l'equip i del club als xinos. La gestió de partit de Calleja, com el curs passat, com sempre, fon ronyosa i nefasta. Davant el Mirandés feu allò que li proposa el Llevant, en situar-se al costat del propi porter, pràcticament baix del travesser, anar a pel gol. Sí, és de veres que l'eslàlom de Cantero pogués ser el 0-2, però esta volta no isque cara. No es pot confiar sempre que eixirà cara. El Llevant té equip de sobres per a guanyar en Miranda sense necessitat de deixar el seu destí en mans d'una ruleta russa. I Calleja és el gran culpable. Per què el manté d'Anvila? És la pregunta que es fa tot el llevantinisme. La resposta habitual, no hi ha un duro, és una pura milonga. Si algú assumeix un deute de més de 100 milions, és perquè en té 2 o 3, com a mínim, per a canviar al míster, que és la pedra angular de tot. Si no és així, on anem? Per què el manté, per tant? Jo he pensat de tot. La hipòtesi que probablement tinga més visos de ser realitat és que la situació jurídica actual del club, que és absolutament irregular, no permetirà a l'entrenador sense assumir un risc legal que seria un nou front que d'Anvila probablement no vol obrir. Potser senzillament desconeix el context històric del club. Que em perdone si peque d'ignorància, però que jo sàpia, d'Anvila mai ha explicat des de quan és llevantí ni d'on li ve. I per tant, no sé si sap, per exemple, que el descens de l'any 65 comportà que el Llevant estiguera als peus dels cavalls durant 4 dècades, a punt de desaparèixer una vegada i una altra. El paral·lelisme en la situació actual aborrona. En aquell temps estava en marxa el projecte del nou estadi. Avui, la reforma de l'estadi i Nazaret. El club no tenia viabilitat fora de l'èlit, ni en aquell moment ni avui. A mi se m'arissona la pell cada volta que escolta això de que hi ha que intentar fer el club sostenible en segona. És la mateixa insultant falta d'ambició que mostra Calleja en cada partit, en la gestió de l'equip. Cada any que passe l'ascens serà més difícil, tinc 0 dubtes d'això. Que tinguem millor equip enguany que el curs passat és una carambola que ens ha regalat el destí i també, tot s'ha de dir, el notable treball de Minyambres en la confecció de la plantilla en pretemporada. Són coses que passen molt de tant en tant i que cal aprofitar. Si no hi ha ascens enguany, l'any que ve ningú voldrà vindre ací. I els bons que tenim ara voldran anar-se'n, segur. No ens quedarà més remei que fer un equip de circumstàncies. I el retorn a primera serà cada volta més difícil. Entrarem, per tant, en la dinàmica post-65. Ixa que ens tingué 4 dècades bambant entre segona i tercera. És obvi que d'Anvila no ho veu això. Ignore si hi ha algú en el club capaç de veure-ho, d'entendre-ho, d'assumir-ho i d'actuar en conseqüència.
malgastar el llegat social i deportiu del llevant del segle XXI, jo crec que és l'error més gran que pot cometre el llevantinisme. Assumir que no va tornar a primera. Calleja hauria d'estar en el carrer, perquè ha demostrat no estar a l'altura de les plantilles que ha gestionat i perquè esta banqueta necessita un nivell d'exigència molt superior al seu. La banqueta i el club en general. Dan Vila no és el líder del llevant del futur si no és capaç de veure això. I l'afició no pot remar més del que porta fent-ho des de fa 3 anys. És Dan Vila qui ha d'estar a l'altura d'esta afició i d'este club. No li demaneu més esforços a l'afició. No li digueu que hi ha que remar més. Pablo Martínez i els contes xinos. Hi ha topicassos, en esta línia que parlàvem, que els propis futbolistes acaben per creure's. Per exemple, el topicàs que diu allò de que lo important és arribar al tram final de temporada en opcions d'ascens. Això va dir Pablo Martínez en Onda Cero esta setmana. El tòpic, perquè és un tòpic, revela en realitat una falta d'exigència dramàtica, descoratjadora. I aquesta falta d'exigència ja ens va costar l'ascens el curs passat i pareix que no hem de pres res. I els futbolistes, en veu d'algú tan destacable com el capità Granota, fan seguidisme del discurs autocomplaent del míster. Se n'apugen a este tren. On mos porta este camí? De veres l'objectiu és arribar en opcions al tram final? Vista la plantilla que tenim, l'objectiu no hauria de ser arribar en més opcions que ningú al tram final de temporada? L'afició està un poc farta de contes xinos i de que els prenguen per bobos. No puja qui arriba en opcions. Això és una altra loteria. Puja qui arriba en més opcions. En més opcions. I això s'aconsegueix sense regalar punts cada partit per culpa d'una actitud indolent i conformista, tant en la banqueta com en l'herba. Cada partit, un darrere d'un altre. Perquè en parlar de Calleja i de Dan Vila, però els nostres capitans també haurien de fer examen de consciència.